Ja sabeu que aquí al canal hi ha una màxima quan entrem al món de la botifarra. Quan anem a algun lloc i ens diuen que la botifarra és casolana, no es discuteix, cau a la taula. I això té un motiu de ser. Si al final la xarcuteria és una cosa que a nivell de restauració cada cop es veu menys. Antigament sí que era més habitual que en masies que potser també tenien restauració es feixin els embotits i més, però a dia d'avui l'esforç, el coneixement, el temps que implica i també la maquinària fa que molta gent no s'ho faci. I això ho dic perquè al final és una mica com el romesco, que a cada casa cadascú hi posa el seu toc o el seu carinyo particular. Doncs amb la botifarra, amb els embotits, el mateix. Cadascú hi posa la proporció de magre i de greix que considera, ho pica d'una manera diferent, ho amaneix d'una manera diferent i a mi m'agrada molt. I jo us he dit més d'una vegada que jo no era gaire botifarrero, a mi la botifarra és una cosa que ens fa relativament poc no m'emocionava, però que cada vegada, a còpia d'anar voltant i anar-ne provant més, he anat trobant matisos diferents i botifarres que m'han semblat espectaculars. Jo el que m'he trobat després d'aquest any i pico voltant per Catalunya provant coses és que quan l'embotit, la botifarra, és casolana, acostuma a ser una mica més melosa, acostuma a tenir una mica un punt més d'aigua, i jo no sé si és per coses més o no, però són com més suaus, com més tendres una mica. No sé si és perquè tenen potser més proporció de greix o pel tipus de picat, això ho haurem de descobrir, perquè el Marc ens ha dit que, no sé si cada setmana o cada 15 dies, ells compren una canal de porc i el que fan és embotir-se tot el que necessiten per ells aquí dalt al restaurant amb una sala que tenen. Una botifarra negra molt bona, molt suau, la carn molt ben picada. La botifarra negra a mi a vegades no m'agrada quan hi ha trossos supergrans com de bullit o de greix. En canvi aquí, està superben integrada. No està molt especial, que per mi això és positiu. Que bona. Perquè alguna vegada hem provat botifarres que tenien com molta espècie, que estaria que en portin una mica, però si porten massa, jo crec que es perd l'essència de la pròpia botifarra. Que per mi és la part bona. Veus? Aquí pots anar barrejant entre la patata mascarada i la botifarra negra.